A Picassent creixem en valencià! Diem sí perquè obri portes. Diem sí. Perquè suma. Diem sí perquè és música, és cultura i és tradició. Diem sí perquè és poble. Diguem sí perquè és la nostra identitat. Diem sí perquè ajuda a una millor formació. Diguem sí perquè ens integra. Diguem sí perquè estimem totes les llengües. Diem sí perquè és la llengua dels nostres avantpassats. Diem sí perquè volem una educació de qualitat. Diem sí perquè volem que es respecten els nostres projectes lingüístics de centre. Diem sí perquè una llengua més és sempre valor afegit. A Picassent diem sí al valencià.